dic Sara Torres i estic estudiant el grau en traducció i interpretació a la Universitat Pompeu Fabra. Sempre m'havia agradat molt les llengües, des de petiteta, i vaig pensar que seria interessant aprendre més, no només de la llengua en si, sinó com funciona. Tu entres amb dues llengües, la catalana i castellana, i llavors has de triar dos idiomes, que un serà l'anglès sempre, i l'altre pot ser el francès, l'alemany i llengua de signes. Jo vaig escollir francès, però jo tinc amigues que em fan de llengua de signes. Soc la Xereza de Súria, em vaig graduar a traducció i interpretació a la Pompeu Fabra. Tinc la meva petita empresa amb uns altres companys de la Pompeu. Ens dediquem a traduir textos tècnics, literaris, econòmics, i a banda jo treballo com a traductora autònoma. Vaig escollir traducció perquè sempre m'havien agradat les llengües. Em vaig decantar per la Pompeu perquè vaig veure que les assignatures estaven molt bé i a més que els professors eren traductors en actiu en aquell moment, molt professionals. Hi ha assignatures obligatòries que t'introdueixen als camps d'especialització, que són tecnologies, científico-tecnològic, jurídico-econòmic i audiovisual. Llavors, si t'han agradat, pots especialitzar-te en optatives en aquest camp. Fem moltes pràctiques i això trobo que és molt bo, és una de les millors coses que té aquesta carrera. De sortides laborals, la carrera en té moltíssimes. Pots ser intèrpret, pots ser mediador cultural, pots estar treballant en el Departament Internacional d'una empresa, pots ser professor d'espanyol a l'estranger, corrector, editor de textos... Tens un ampli ventall d'opcions quan surts a la carrera.